la millora del confort tèrmic als habitatges. Els habitatges es poden escalfar considerablement durant els dies calorosos. Algunes persones són especialment vulnerables a la calor i per elles, una casa calenta pot empitjorar les condicions de salut existents o fins i tot provocar la mort. Es recomana intentar mantenir la casa a una temperatura de 26 graus. El més important és que l'habitatge estigui el més aïllat possible. Així evitarem que s'escalfi a l'estiu i es refredi a l'hivern. Per millorar l'estanqueïtat, es poden implementar diferents mesures. Per exemple, instal·lar rivets a les finestres i sota portes evitarà que hi hagi infiltracions d'aire i millorarà el confort de l'habitatge. A l'hivern, n'hi ha prou amb ventilar 10 minuts durant les hores centrals del dia i a l'estiu és recomanable fer-ho durant la nit, quan les temperatures són més baixes. És important que la ventilació sigui creuada per aconseguir una renovació completa de l'aire i millorar-ne la qualitat. Els hàbits a la llar també influeixen el confort. Per exemple, si tenim tendals, persianes, cortines o altres proteccions, s'han de fer servir durant els dies de calor per evitar la incidència solar i a les nits durant l'hivern per evitar les entrades de fred. Per evitar aquestes conseqüències, és recomanable que les persones que ateneu beguin molta aigua, es refresquin sovint i estiguin atentes a la predicció meteorològica per poder adaptar els hàbits en funció de la calor. A Barcelona existeixen els punts d'assessorament energètic on es poden consultar dubtes relacionats amb l'energia i la llar. Hi pots contactar per telèfon o a través dels correus electrònics de cada districte.